Bona tarda, ens trobem a la roda de premsa posterior a la reunió de govern que s'ha desenvolupat aquest matí i, com és habitual des de l'inici de la pandèmia, m'acompanya el ministre de Salut, el senyor Benazet, per poder-nos actualitzar sobre la situació sanitària del país, així com les diferents recomanacions que es fan evidents des del seu ministeri. Ministre, quan vulgui. Moltes gràcies, ministre. Bé, avui, respecte a ahir, tenim que notificar 357 casos més, estem a un total de 28.899 casos. Casos actius 5.364, altes totals 23.394. Defuncions, afortunadament no hem de lamentar cap defunció des de la darrera, estem a 141. El sistema sanitari, pressió sobre el sistema sanitari. Sobre l'hospital tenim 25 pacients, per tant, a planta en tenim 13 i a la UCI en tenim 12, ventilats mecànicament 8. Per tant, seguim observant una disminució progressiva, lenta, de la pressió sobre el sistema sanitari hospitalari i també sobre la UCI, no? Que hem passat de 11 malalts ventilats la darrera setmana a 8 pacients ventilats. Això, com he dit altres vegades, aquests pacients que tenim a la UCI tots són de la onada Delta, i per tant ha sigut, hem tingut molta sort en poder baixar la corba Delta, com veurem en les gràfiques, per poder arribar amb unes millors condicions des d'un punt de vista sanitari a la variant Òmicron, que ens ha vingut tot seguit com a tot arreu. Població escolar, en aquests moments tenim 44 aules afectades. Tenim en aquests moments aules amb vigilància activa total són una, activa parcial són 44. Perdó, aquí doncs hi ha un error, 44, potser he dit 34 i eren 44, no ho sé. Vacunació, sobre el tema de vacunació en aquests moments estem amb un total de 82,6% de la població major de 16 anys que ha rebut la primera dosi, un 81,5% també població de més de 16 anys que ha rebut la pauta completa i en aquests moments s'han administrat 29.418 terceres dosis, 1.385 durant el dia d'ahir, que això representa un 45% de la població major de 18 anys, que és la diana que s'ha triat, vacunada amb una tercera dosis. En aquest moment s'ha citat ja a les persones fins a 26 anys. Per tant, anem amb un bon ritme i això ens ajudarà a contindre o tindre menys efecte, menys pressió sobre el sistema sanitari d'aquesta onada de la variant Òmicron. Sobre l'edat de 12 a 15 anys, en aquests moments tenim un 70,9% en primera dosi i 67,3% amb dues dosis. Els centres sociosanitaris ja estan afectats per la variant Òmicron de forma molt discreta, molt petita, i en aquest sentit s'ha de parlar del CEDRA. Al CEDRA hi ha 3 pacients infectats, 2 persones, 3 residents infectats, 2 persones vacunades i una no vacunada, però tots 3 són asimptomàtics. El que succeeix, tots corresponen a la mateixa planta i en aquesta planta, a més, s'han diagnosticat 2 infermeres, 2 auxiliars i una persona del personal de neteja. Per tant, es considera que en aquesta planta hi ha hagut un brot, és un brot amb una afectació fins ara molt menor, però s'han de prendre les mesures adequades perquè aquest brot no s'extengui i, per tant, en aquest sentit, el propi SAS, que és el responsable del CEDRA, enviarà una carta a tots els familiars dient que restringeixen les visites i les sortides durant un període de temps amb el que respecta a aquesta planta. A Salita hi ha 5 persones també que han donat positiu, també totes elles en aquest cas també són asimptomàtiques, i a Clara Rabassa 3. També asimptomàtiques. Per tant, gràcies a aquesta tercera dosi que s'ha pogut posar en els centres sociosanitaris ja des de fa temps, doncs aleshores veiem que l'impacte dintre dels centres sociosanitaris en la variant Òmicron, que com saben és molt infectiva i corre molt de pressa, doncs és un impacte absolutament controlable. Bé, també podem donar les dades dels cribatges de les escoles. En aquest moment s'han detectat en el primer cribatge que es van fer 1.832 proves, 1.832 proves, 54 persones positives, i en el segon, 1.396 proves, 53 persones positives. És a dir, tenim 107 alumnes que han sigut diagnosticats d'Òmicron. Bé, passarem les gràfiques.
En aquesta gràfica veiem, no?, com l'evolució del nombre de casos positius, com vam patir aquesta onada de Delta i quan estàvem baixant de forma molt significativa en el nombre de casos positius, ens ha arribat l'Omicron, aquestes festes de Nadal, i aleshores hem escalat de forma molt vertical, molt ràpida, com passa a tots els països on arriba la variant Omicron. Ja saben que és el virus que es coneix amb més velocitat d'infecció i alhora que té un període d'incubació més curt. I això fa que sigui un virus realment molt, molt ràpid i que pot arribar a infectar gran part de la població. Aquesta és l'evolució dels casos actius. També estaven baixant els casos actius. Òbviament, els casos diagnosticats baixen més de pressa que els actius baixen més a poc i de cop, pum, torna a pujar fins a situar-se en xifres superiors als 5.000 casos. El cas de la taxa de reproducció, que també portàvem ja dues setmanes i mitja amb la taxa de reproducció per sota 1 des del dia 12 de desembre, i de cop ens torna a pujar i en aquests moments ara s'ha situat a dades d'avui a 1,27. L'evolució de l'hospitalització, veiem com l'hospitalització també ha anat baixant de forma progressiva i això, com saben, són les dades del passat diumenge, però en aquests moments podríem donar una xifra una miqueta més baixa. Amb els pacients ventilats a l'UCI, doncs també igual, aquí estava marcat 10, perquè això era el diumenge, però el dilluns es van extubar dos pacients durant el dia i per tant ara estem a 8 pacients, per tant tenim un bon ritme de millora de la unitat de cures intensives. Com saben, aquestes són les gràfiques per franges d'edat, en què havíem vist com es havia disparat durant l'onada de Delta la franja que corresponia a la població escolar amb edats inferiors a 15 anys, i després com totes les franges baixaven i ara tornem a estar totes amb una pujada vertical, que és el que succeeix, com dic, amb la variant Omicron. Bé, dit això, parlarem de les mesures que s'han aprovat avui durant el Consell de Ministres. Doncs s'han aprovat una sèrie de modificacions molt lleugeres de les mesures que tenim. Aquestes doncs es basen en l'utilització de la mascareta FFP2, que a part de recomanar-se a tota la població en els països interiors, doncs es considera necessària i es demana que sigui obligatòria per a les persones que assisteixen com a públic a activitats culturals i esportives que es realitzin en espais interiors. També l'hauran de dur les persones que assisteixen a qualsevol tipus de centre sanitari, hospitals, centres d'atenció primària, consultes, etc. També els que visiten els centres sanitaris o sociosanitaris, bé sigui l'hospital, bé sigui les residències sociosanitàries. I també les que assisteixen a les cases pairals. Bé, a part d'això, es recomana de forma molt intensa per protegir a les persones doncs, que en els espais interiors doncs, tots aquells que presenten factors de risc, és a dir, que són majors de 65 anys, que tenen alguna patologia que es fragilitza, com pot ser la diabetes, malalties respiratòries cròniques, cardiopaties, malalties immunosupressores, trasplantaments d'òrgans, és a dir, immunodeprimits, etcètera, etcètera. I també totes aquelles que no estan immunitzades, bé, perquè no s'han vacunat, perquè no poden o perquè no han desitjat vacunar-se, també totes aquestes persones haurien d'anar amb mascaretes FFP2. Bé. Dit això, doncs, no canvia res més, només que a nivell escolar doncs, es permeten aquelles sortides que abans estaven restringides, algunes activitats esportives o culturals que eren fora de l'escola. Bé, dit això, doncs, només en queda doncs, de quedar a la seva disposició per respondre a qualsevol pregunta. Ricard Puy, de Poble Andorrà. Jo li volia preguntar respecte als contagis que ha dit en les residències. Primer, li volia fer dues preguntes. La primera, si pot detallar quanta gent, si tots els que són de Salita i Clara Rabassa són padrins o també hi ha treballadors, com ha distingit amb els 8 primers. I la segona és, ha dit que hi havia entès un padrí no vacunat en el CEDRA. Com va això? Vull dir que és, sí. A dia d'avui encara hi ha padrins no vacunats al CEDRA. Sí, a veure, sí, començaré pel final. Sí, hi ha alguna persona gran del CEDRA que va negar a deixar-se vacunar, o sigui, això és una realitat. Es poden comptar amb els dits d'una mà, crec, però n'hi ha alguns que no es van voler vacunar, bé perquè són familiars de gent molt militant en aquest sentit o bé perquè ells mateixos doncs, van prendre aquesta decisió. Aleshores, això és així. Sobre els altres, no parlo només de residents. Hi ha hagut algun treballador, totes les empreses i totes les entitats sanitàries o socios
sociosanitàries tenen baixes, i en aquest sentit m'han demanat moltes vegades les baixes del SAS i avui els hi podré informar. Però sí que en les altres entitats no s'ha vist una relació causal en una mateixa àrea d'aquestes persones infectades. Per tant, el CEDRA el considerem en aquest punt doncs, com un brot d'aquella planta. Sobre les baixes del SAS, i aprofito per dir-ho, que abans no m'han descuidat, però vostès m'ho demanen sovint, en aquests moments n'hi ha 127 persones de la plantilla que estan de baixa laboral, que representa un 10% de la plantilla total. D'aquestes, 53, no totes són Covid, òbviament, 53, que és un 4%, són per Covid, el que és una xifra baixa perquè és inferior al que poden trobar-se en altres empreses, degut a que doncs, estan més immunitzats, estan més vacunats el personal sanitari, o com ho sabem tots, també doncs, prenen més precaucions, etcètera, etcètera. Per tant, 4%, uns 53 són Covid, i dels altres 74, que és un 6%, hi ha de malaltia comuna n'hi ha 52, d'accidents n'hi ha 10 i per maternitat n'hi ha 12. També els hi podria informar, que també m'ho han demanat aquests dies, aprofitant, quin és el percentatge de reinfecció, no?, de la Covid. I en aquest sentit també haig de dir que hauríem de discriminar el que és el percentatge de reinfecció fins al moment que apareix Omicron i el percentatge de reinfecció que ara calcularem amb l'Omicron, perquè sabem, per l'experiència d'altres països, que persones infectades amb Delta agafen ràpidament l'Omicron al cap de poc temps. No? Per tant, parlarem només del percentatge d'infecció de lo que ha sigut durant l'any 2021. I aquest ha sigut de, podem dir, han sigut 767 persones d'un total de 2.153, no, de 20.746, 767 han registrat més d'un episodi. D'aquestes, 763 han tingut dos episodis i 4 n'han tingut 3. Aquest és el... Per tant, en aquest sentit, un 3,56% de persones han patit una reinfecció de la malaltia en aquest període, en el període del 2021. No hem calculat, es pot també calcular i un dia es pot fer una exposició, potser quan tinguem les dades de què ha passat amb l'Omicron, per veure com ha evolucionat els percentatges de reinfecció des de l'inici de la pandèmia. No sé si tenim preguntes. Bona tarda, Gabriel Pérez d'Altaveu. Jo li volia demanar, en relació al brot o al tema de les residències, primer, si en el cas dels residents que s'han contagiat a Salita i a Clara Rabassa se'ls preveu traslladar, també com ha passat en altres episodis, a la planta Covid del CEDRA, i després si pot acabar de confirmar que els treballadors que haurien estat positius del CEDRA són de la mateixa planta on s'han detectat també els contagis entre els residents. Gràcies. Sí, començo pel final, sí, és una mica que jo crec que ho havia explicat, que és justament per això he fet èmfasi en que hi ha un petit brot en una planta, perquè aquests treballadors que he comentat tots corresponen a la mateixa planta. No es traslladen aquells asimptomàtics, és a dir, aquells asimptomàtics es fa contenció i aïllament en la pròpia residència, només es traslladen amb suport del servei d'envelliment, però òbviament no ocuparem amb la variant Omicron els llits que són per hospitalització, per patologia. Són persones que de fet es troben bé, que no tenen cap símptoma i que sí que s'ha de mantenir unes mesures de control i d'aïllament perquè no es vagi extenent la malaltia, no? I arribés a una persona que presentés símptomes més importants. Per tant, només traslladarem els dispositius, diríem, assistencials hospitalaris, com pot ser la planta del CEDRA que està preparada per tractar a pacients geriàtrics Covid, aquells que realment presentin símptomes amb una certa importància. No? Bona tarda, Laura Cugat, d'Andorra Televisió. Jo volia preguntar-li si tenen calculat, actualitzat el percentatge d'afectació d'Omicron, tenint en compte els nous contagis aquí al país, i també a preguntar-li pel que fa a la vacunació, si es té data per començar a administrar la quarta dosi a les persones immunodeprimides.
Sí, de moment això. Sí, bé, les persones immunodeprimides ja se'ls està administrant o inclús ja se'ls ha administrat la... Perdó, la quarta dosi. No, en aquests moments s'està treballant amb aquest supòsit i s'està valorant que hi passi un període de temps aproximat de 3 mesos. No? Però sí que s'està treballant i sí que se'ls oferirà. Sobre el percentatge que hi ha en aquests moments d'infecció Òmicron, nosaltres calculem, sense tenir encara els resultats de les aigües residuals d'aquest dilluns, però tal com van sortir les de fa el dilluns passat i per al comportament tant clínic com epidemiològic del que estem veient ara, que el 100% és Òmicron, que és el que passa de més a tot arreu, és a dir, quan entra Òmicron desplaça absolutament Delta. No, Delta no pot competir ni cap altra variant, fins ara no poden competir amb la velocitat que té Òmicron. Per tant, nosaltres ara hem de considerar que hi ha hagut un pas, un traspàs, a més es veu molt bé amb aquestes corbes, no?, de Delta a Òmicron, i que ara estem treballant només en pacients que són infectats per Òmicron, al 100%. De totes maneres, probablement divendres podré donar les dades de les aigües residuals que s'han analitzat aquest passat dilluns. Encara no disposo d'ells. Bona tarda de nou. Vostè, si el passat dilluns va anunciar, també ho comentava ara, el tema de la quarta dosi pels immunodeprimits, però també va anunciar la possibilitat d'una tercera dosi molt ràpida a aquestes persones que hagin passat la Covid de seguida. Sí. Justament, ho deia ara, la convicció és íntimament que qui s'està contagiant aquests dies és Òmicron, però sí que hi ha casos, potser del desembre, segurament, que ja, aquí hi ha més dubtes. No sé com actuaran amb aquests dubtes, és a dir, com acabaran discernint qui ha passat la Delta, qui ha passat l'Òmicron, o independentment d'això s'oferirà tercera dosi a qualsevol persona, perquè s'entén que tampoc és un risc enorme a rebre tercera dosi havent passat Òmicron. Sí, no, a veure, sí que sabem que fins al Nadal no teníem Òmicron. Vull dir que hi podem dir la data exacta aproximada, que és el darrer control d'aigües residuals, que hi havia 0 Òmicron. I a partir d'aquell dia comença de forma discreta Òmicron i en 2 setmanes es col·loca ja... en una setmana es col·loca ja en xifres per sobre del 70%. Per tant, sí que tenim una xifra de tall. Aquesta oferta de la tercera dosi a aquelles persones que han passat la malaltia recentment és justament per evitar la reinfecció amb Òmicron. I això serà un període transitori en què calculem aproximadament doncs que les persones que els estem vacunant eren per la data d'infecció doncs corresponien al període de Delta. En quan passem aquest període, a les persones que s'infecten d'Òmicron no els donarem una tercera dosi al cap d'un mes. Tot i així, no passa res. Vull dir que també té el seu efecte immunitzant, el que passa és que no caldria, no? Perquè quan has tingut Òmicron i sembla que Òmicron de moment dominarà durant una temporada, esperem que molta, i perquè no ens vingui cap altra variant, no? Que sigui aquesta la predominant. Per tant, no esperem, doncs, per tant, amb una persona que ha passat Òmicron, que realment s'ha infectat ara, per exemple, doncs no li oferirem aquesta tercera dosi. No? Bona tarda, Adrià Esteban, del Diari d'Andorra. En referència a la qüestió de les baixes dins del SAS, va comentar que estava costant trobar personal d'infermeria malgrat les inversions realitzades en recursos humans. Quin hauria de ser el percentatge en el qual es comencés a ressentir la manca de recursos humans en aquest aspecte, però també traslladat en altres perfils tècnics dins del SAS? Vostè ho ha dit molt bé, depèn de diverses coses, però una d'elles és del perfil tècnic, no? Si et cauen malalts tots els cirurgians, doncs aleshores tindràs un problema amb la cirurgia. Si cauen malalts el personal de l'UCI, doncs tindràs un problema amb Per això hem de ser molt curosos amb que tots els dispositius treballin de manera que sempre hi hagi una reserva que no es pugui infectar, és a dir, que entre ells no es puguin infectar, amb els torns, amb tot el que es fa, etc. Però a part d'això també depèn de la pressió sanitària. En aquests moments la pressió sanitària està en descens progressiu, molt lent, però està en descens, claríssim, i a més la casuística que hi ha a planta doncs és una casuística que no té un pes important, vull dir, són pacients que no preocupen excessivament els pacients que tenen a planta. Per tant, en aquest moment, que tinguem
que aquestes baixes que tenim ara, en aquests moments, doncs pugessin en un... les baixes per Covid, en lloc de ser del 6, fossin del 20, doncs, bueno, ens en sortiríem, no? Sempre i quan estiguessin ben distribuïdes, òbviament, no? Però sí que ens preocupa i, per tant, estem preparant protocols, estem estudiant protocols de contingència si això ens arribés, no? En aquest sentit, doncs, estarem preparats, no? Però jo crec que no hem de perdre de vista que la variant Omicron és un escenari totalment diferent. I a vegades la gent diu, escolta, més que ara és horrorós, tenim molts malalts. Bueno, no tenim tants malalts. Tenim persones que estan infectades i que tenen majoritàriament una casuística molt menys greu, una casuística clínica molt menys greu que el que hem viscut durant la pandèmia fins ara. Com deia, estem veient, tot i la pujada, l'escalada brutal que tenim ja des de fa uns dies, des de fa una setmana, d'Omicron, estem veient com la pressió del sistema sanitari està baixant. No així és a primària, òbviament, per això hem buscat mecanismes per agilitzar la seva feina, ni també tampoc a les empreses, que com saben les empreses doncs, tenen estrès per les baixes laborals, com és normal, que és una mica el que està passant si vostès veuen les notícies de tot l'entorn. Avui mirava tota la informació derivada de Dinamarca, que l'han presentada en una reunió d'experts internacionals, doncs tenen un problema molt greu amb les baixes laborals, no? Això és normal. Hola, bueno, Ricard Puig, Poble Andorra. Jo li volia demanar un aclariment perquè tenint en compte el volum de població que està afectant, clar, Omicron, per les dades que s'han estat donant, igual en el període d'un mes afectarà 10, 15, 20% de la població d'Andorra, comptant que actualment ara mateix hi ha, som un 70, no arriba a 78.000 oficialment, i hi ha 5.300 persones que estan contagiades i quan un veu l'evolució dels últims 15 dies és una avassada. Llavors, voldria veure si pot aclarir exactament tota aquesta gent, comptant que igual és una de cada 6 persones d'aquest país, els que l'han passat, com funciona el sistema de la tercera dosi, és que jo no ho he acabat d'entendre bé i voldria que m'ho expliqués bé. O sigui, tota aquesta gent, aquestes milers i milers de persones que ho estan tenint o ho acaben de tenir, exactament quan se'ls convocarà, quin període es deixarà... Ja l'he dit perquè és que afecta tanta gent que em sembla que és interessant que la gent sàpiga què passa. Sí. Hi ha molta gent que diu, bueno, em puc vacunar, no em puc vacunar, quin termini passarà, ho haig d'anar a buscar jo, m'avisaran. Volia veure si ho pot explicar una mica millor, sisplau. Sempre avisarem, però les persones que calculem que probablement s'han infectat amb Delta, se'ls ofereix la tercera dosis al cap d'un mes, val? Que és una mica... La pregunta actual és aquesta. Escolta, que ja m'han convocat, inclús m'arriben a mi, no? I haig d'anar, no és un error, no? Per això val la pena que ho expliqui i que vostès ho traslladin. Ara, passat això, els que s'han infectat amb Omicron, clarament, perquè s'han infectat el gener, el febrer, el que sigui, i que portaven dos dosis... Perdoni, però llavors hi ha una data de que vostès... Li dic perquè és important, perquè, clar, la gent no s'ha infectat per Omicron o per Delta, sap el que vull dir? Quan s'avisarà... És a dir, agafarem un tall. La gestió d'una pandèmia no es pot fer de forma individualitzada, s'ha de fer de forma general. Per tant, agafarem un tall i a partir d'aquell moment, aquelles persones que s'han infectat, la tercera dosis... que a més seran poques perquè moltes hauran rebut i a la tercera dosis, doncs la tercera dosis se'ls oferirà al cap de 3 mesos com es feia fins ara. D'acord? 3 mesos amb el coneixement que tenim avui, perquè tenim poc coneixement encara de la immunització que adquireixen els pacients Omicron. És a dir, Omicron és molt nou i encara els països no tenen, els que han començat abans, no poden informar d'un període de 3 mesos. D'acord? Per tant, de moment es fa ara el mes per evitar que aquells Delta s'infectin ràpidament amb Omicron, després passarem a 3 mesos, però potser al cap de 3 mesos diguem, mira, escolta, mireu, hem vist que a Sud-àfrica i a Gran Bretanya i a Dinamarca acaben avançats, doncs la immunitat que dona Omicron és molt potent i la tercera dosi s'ha de donar al cap de 6 mesos. Això pot canviar. O sigui, la informació, el coneixement de la gestió de la pandèmia canvia perquè anem aprenent coses de la infecció aquesta que no coneixem, perquè, com deia l'altre dia, és el primer cop que la ciència moderna s'enfronta a una pandèmia per un virus en un món globalitzat, no?
perdoni, un aclariment més. Llavors, a grans trets, el que entenem és que la gent que s'ha infectat fins al desembre es considera que és delta, per tant, aquest sí que es posa aquesta dosi, la tercera dosi, en un mes de marge. Tothom que s'ha contagiat en principi a partir del... Tothom, s'ha contagiat a partir del febrer, perdó, del gener, fins al mes d'abril, en principi no se'ls convocarà per posar la tercera dosi. És això, més o menys? Més o menys és això, sí. Sí, la bona tarda, ministre. Albert Sant Joan, de la cadena SER. Comentava abans les baixes del SAS, no sé si també té els percentatges, més o menys, de baixes que hi ha als cossos especials, també. Gràcies. No les tinc, Aquesta pregunta me l'havien fet diverses vegades i, per tant, per això la porto, però no he portat les baixes en general de tots els... l'afectació de totes les... institucions, no?, que pengen, que depenen de l'Estat. No sé si hi ha més preguntes... Jo tenia una darrera qüestió. Volia preguntar-li, en el cas de... Hem parlat de les reinfeccions i que és, les dades mostren que les reinfeccions fins a 4 vegades, no, 3 vegades, són molt minoritàries. No sé si s'ha detectat algun factor que propicia que certes persones puguin reinfectar-se. No sé si és una qüestió d'immunitat, alguna qüestió, no sé si s'ha estudiat. I l'altra pregunta... I si teniu dades sobre l'enquesta del Covid persistent, que ho hem preguntat, però no sé si ara mateix es compta amb aquesta actualització o haurem d'esperar. Gràcies. Bé, avui no tinc l'actualització sobre tot el que s'està fent amb el Covid persistent, les dades i les actuacions que s'estan fent, que on saben hi ha un dispositiu que se n'ocupa, però en aquests moments avui no puc aportar aquesta informació. Sobre les persones que reinfecten, majoritàriament, i pel que diu la biografia, nosaltres tenim una nena molt petita, són persones que tenen algun trastorn de la immunitat, bé sigui per si són immunodeprimits, molts d'ells, i després també hi ha persones que no tenen cap tipus de factor conegut i que s'estan estudiant alguns d'ells de forma amb estudis genòmics, però que fàcilment es tornen a infectar. No? Però bueno, tot això encara és un estudi que s'està fent de forma global. De fet, nosaltres participem en un estudi en diversos centres, liderat per la Universitat de Stanford, que justament amb estudis genòmics estan mirant aspectes d'aquest tipus, de la resposta immunològica que es produeix davant el contacte amb la Covid. Però no hi ha resultats encara publicats. No sé si hi ha més preguntes. Si us falten candidats per a aquest estudi de reinfecció, m'ofereixo. Sí, no estava pensant, en el ministre Jové i quasi en mi, I també. Jo crec que nosaltres es poden estudiar. Bueno, l'estrès, la feina, el cansanci, tots sabem, si es coneix ben bé, que afecta també el sistema immunitari. Amb això no vull dir res. Ai que no, però no. Bueno, no sé si hi ha més preguntes. Si no n'hi ha, recordar, i diré una dada de Dinamarca, ja que avui hem parlat de Dinamarca. Les persones no vacunades tenen 5 vegades més risc d'ingressar a l'hospital que els no vacunats amb la variant Omicron. Això és una dada que avui ha informat Dinamarca. Per tant, la gestió de la pandèmia ara quina és? Precaució, seguir les indicacions, totes les mesures que diguem, i vacunar. Aquesta és la gestió. I intentar tenir tota l'economia i la mobilitat el més oberta possible, com hem intentat fer en aquest país, que hem vist que aquests Nadals la mobilitat ha sigut enorme. No? Segurament gràcies a això ens arriba més de pressa a l'Omicron, però també ens hauria arribat d'una altra manera. Moltes gràcies a totes i a tots per aquesta lluita i aquesta resiliència durant tant de temps i moltes gràcies a vostès per passar aquesta informació a la ciutadania. Moltes gràcies, ministre. I ara, abans de continuar doncs, amb els altres punts que hem tractat a la reunió de govern d'aquest matí, m'acompanyarà també la ministra Riba per presentar justament un projecte important i que no s'ha d'aturar en moments de pandèmia, com és doncs, les subvencions culturals que es desenvolupen doncs, des del seu ministeri. Així doncs, ens vindrà a presentar aquesta nova convocatòria de subvencions culturals per l'any 2022 que estan liderant des del seu ministeri. Ministra Riba, quan vulgui. Gràcies, ministre. Bona tarda. Molt bé, doncs gràcies a totes i a tots. Com bé deia el ministre, un dels acords que ha centrat la cartera de Cultura en la sessió de govern d'avui ha estat impulsar quan abans l'acord de llençar i licitar les subvencions culturals per enguany, per l'any 22. Si em permeteu, però, abans de passar a detallar
els punts d'enguany, només oferir un petit balanç, una pinzellada de quina ha estat la situació i el comportament de les subvencions durant l'any 21. Tots ho hem estat evocant, un any complicat, un any amb el que hem seguit aquesta lluita en pandèmia, però que el sector cultural ha passat un missatge molt positiu. Podem donar unes dades bastant optimistes en relació al comportament del sector cultural durant aquest any 21. En aquesta convocatòria, si recordem, va ser la convocatòria en la que es va augmentar un 20% la dotació de les subvencions amb el suport del govern decidit per poder mitigar l'impacte negatiu que podia tenir la pandèmia per si mateixa, doncs dotant amb 180.000 euros aquest projecte de subvencions, dels quals avui podem anunciar que un 86,7% dels projectes presentats i que van obtenir aquest finançament, aquesta subvenció, van poder tirar endavant, i això va suposar una execució pressupostària d'un 92% de la partida. Per tant, donem aquestes dades com a signe de compromís i de la bona praxis del sector, de les associacions i dels agents culturals en l'execució d'aquests projectes sol·licitats durant l'any 21, que, si recordem, doncs, va comportar la reconducció de les bases dels ajuts de promoció exterior i va implicar una execució un pèl tardana de les subvencions. Sí que vam poder donar ajut a 10 projectes editorials, uns ens hem classificat en funció de la tipologia de les bases, 32 projectes d'arts escèniques i música, 20 projectes en l'àmbit de les plàstiques i les visuals, i 4 projectes que van llançar endavant els mitjans de comunicació privats divulgant projectes culturals. A banda, també hi havia 5 projectes de difusió de cultura general, és on s'emmarquen els projectes de cultura tradicional i cultura popular, i com cada any tenim, també es va poder convocar i executar el projecte de l'ajut a la creació literària, que és el que està dotat amb 7.500 euros. Aquest seria el balanç. I passem a detallar els objectius de l'any 22 i les modalitats amb les que fem la convocatòria d'enguany, sempre la voluntat d'impulsar les diverses línies d'ajut que donen resposta a les diferents associacions, entitats, empreses del sector cultural que duen a terme els projectes i les activitats en aquests 6 àmbits. Són l'àmbit de les activitats literàries, l'ajut a la creació, els projectes editorials, les arts escèniques i la música, les arts plàstiques i les visuals, com deia abans, els projectes de divulgació d'activitats culturals generals, però que també en coneixem com a culturals tradicional i popular, i mantenim la novetat de l'any passat del projecte cultural dels mitjans de comunicació privats. Seguim mantenint l'augment de la dotació, que es consolida amb aquests 180.000 euros, i ja avanço ara que vindrà acompanyat de l'augment de la dotació de l'ajut a la cinematografia, que per l'any 22 recupera la seva dotació dels 100.000 euros, que si bé recordeu l'any passat, doncs el vam haver de retocar. En quant al calendari, les bases estaran a disposició de qui les vulgui consultar en un BOP extraordinari que sortirà divendres i disposaran fins al 28 de febrer d'enguany per poder elaborar i preparar el dossier, i enguany introduïm com a novetat poder-lo fer la presentació a l'Hotel Rosalé del Ministeri de Cultura. D'aquesta manera també alliberem l'espai de tràmits per altres tràmits quotidians, i deixem la presentació de les subvencions vinculada a l'Hotel Rosaleda, tot i que el plec de bases i la documentació accessòria la trobareu i la podreu descarregar igual en el web de tràmits i de tràmits.ad. Novetats que s'han introduït no són novetats significatives, però sí són importants pel fet que suposa una resposta a la interlocució que hem mantingut durant aquest any amb els diferents agents, amb els diferents sectors, i són adaptacions que el que tenen com a objectiu és tenir en compte els neguits, les modificacions i els dubtes que se donen en el que és l'elaboració dels projectes i en la consecució del mateix. En el cas, per exemple, de les arts plàstiques i visuals, la nostra aposta per seguir donant suport a la llengua a través d'aquest àmbit de subvenció
passa per introduir l'obligació de que, malgrat es duguin a terme en diferents llengües, sempre estiguin doblats o subtitulats en la llengua oficial del país. Per tant, quin doble objectiu assolim? La preservació de la llengua, d'una banda, però també donar sortida a aquest neguit del nostre teixit cultural, que el que vol és poder-se projectar amb altres llengües diferents al català i poder cercar nous mercats de donar-se a conèixer. I, per tant, és important conjugar aquest doble element. En el cas dels projectes editorials passa una mica el mateix. Seguim apostant perquè siguin de caràcter literari i que segueixin fent prioritàriament en català, però també es dona la possibilitat de que puguin optar subvenció empreses editorials del país que puguin optar per fer projectes editorials amb altres llengües. D'aquesta manera, el criteri puntuable és més gran quan l'ús del català és el triat, però al mateix temps també s'obre la porta i estem notant i està sent d'actualitat en aquests darrers dies el fet de que el sector literari, en aquest cas empreses del país, optin per fer del seu negoci al de l'editorial de llibres. Per tant, ens trobem en que aquests editors andorrans volen explorar nous mercats i també hi trobaran el suport del govern en aquesta línia. Pel que fa als mitjans de comunicació, introduïm un element associat al que és el règim de contractació que se segueix en l'administració i és la recomanació de sol·licitar 3 pressupostos quan aquests mitjans opten per impulsar un projecte cultural. D'aquesta manera es pugui assegurar aquest trasllat de l'impacte econòmic en l'activitat cultural en els diferents proveïdors del servei del país i que s'hagin de consultar doncs, al màxim de proveïdors del mercat. Com us deia, en aquest cas doncs, la notícia que en cas es confirma respecte de l'any passat també és el fet de no convocar les bases dels ajuts de la promoció exterior, atès al que hem estat rebent també de la dificultat de programar, de la incertesa de les mesures sanitàries en els diferents països i, per tant, aquesta modalitat de subvenció que comporta un gran risc i molts canvis i problemes en els desplaçaments, el que fa és que la dotació pressupostària s'agrupa i passa a formar part del lot dels 180.000 euros que hem explicat abans per les 6 bases diferents. Per tant, no hi haurà enguany excepcionalment doncs, subvencions a la promoció exterior dels projectes. I resto a disposició de poder donar més detalls d'algun dels elements explicats. Gràcies. Doncs obrim aquest segon torn d'intervencions per la ministra Riba. Bona tarda. Jo li voldria preguntar del pressupost calculat per aquest, pel 2022. No sé si em pot recordar si hi ha un afegit, hi ha una suma en comparació amb el pressupost de l'any passat. Perquè ha dit diverses xifres, no sé si m'ho pot recordar si el pressupost per aquests projectes s'augmenta o una mica com queda. Si m'ho pot recordar que no ho he apuntat bé. Es manté el pressupost respecte de l'any passat, el que sí que pot ser fet l'incís de recordar que l'any passat, quan ja vèiem que hi havia doncs, els efectes de la pandèmia seguint entre nosaltres, el que es va decidir en acord de govern va ser augmentar un 20% les subvencions respecte de l'any 2020, on teníem una dotació de 150.000 euros i ja el 21 vam passar a ampliar la dotació a 180.000 euros i enguany també s'amplia a 180. I el que he comentat també és que la dotació, l'ajut al cinema, s'ha restablert en els 100.000 euros inicials que teníem i serà la que impulsarem properament. Gràcies. Molt bé. Alguna pregunta més? Doncs moltes gràcies, ministre. Gràcies, ministre. I continuaríem doncs, amb els altres punts de l'ordre del dia i m'agradaria començar per fer una valoració de la mobilitat que hem tingut durant aquestes festes nadalenques, del dispositiu especial doncs, de trànsit que s'ha organitzat per aquest Nadal 2021-2022 hauríem de començar fent una reflexió sobre les xifres globals de mobilitat que hem tingut, no? I com doncs, han pogut estar afectades per la pandèmia. I tot i que
Com heu vist, les xifres que hem tingut durant aquests dies de casos actius doncs, han estat elevadíssimes, i no tan sols Andorra, sinó els països veïns també han estat molt impactats per la crisi sanitària, doncs es confirma la percepció que tots hem tingut que aquestes festes nadalenques doncs, hi ha hagut una elevada mobilitat, una elevada activitat econòmica. Aquí el que us proposo és de fer primer la comparació amb l'any passat, el 2019-2020, és a dir, l'últim any que no hi havia pandèmia, i ens trobem amb unes xifres de mobilitat inferiors del 18%, però cal destacar que l'hivern 19-20 va ser el millor hivern des que registrem aquesta tipologia de dades, va ser excel·lent en tots els supòsits, i llavors també hem cregut oportú doncs, a fer la comparativa amb l'any anterior, l'hivern 18-19, que ja les dades doncs, eren més similars a les que havíem tingut històricament. I en aquest sentit, doncs, el Nadal actual hem tingut doncs, un 12% més de mobilitat si ho comparem doncs, a aquest Nadal de referència que podria ser el del 2018-2019. Així doncs, un molt bon senyal, un senyal doncs, de recuperació de l'activitat que ha permès doncs, que, tot i la situació de pandèmia en la que estem, doncs, els visitants hagin pogut gaudir del nostre país i, evidentment, fer funcionar l'economia andorrana. Com tots sabeu, doncs, directament o indirectament, hi ha moltes persones que depenem doncs, de l'activitat turística. En aquest sentit, doncs, amb números absoluts, tenim 201.000 vehicles que van entrar a través dels dos punts fronterers. Aquesta previsió, aquestes dades superen la previsió que s'havia fet inicialment amb més de 10.000 vehicles. Així doncs, s'han superat les expectatives que s'havien tingut des del propi Departament de Mobilitat. Aquestes 201.000 vehicles es distribueixen molt majoritàriament per la frontera sud amb una arribada de 138.000 vehicles i per la part de la frontera franco-andorrana doncs, han entrat uns 64.000 vehicles. Comentar-vos que aquest dispositiu de mobilitat, com és de costum, doncs, ha demanat a molts professionals de treballar conjuntament doncs, per facilitar aquesta mobilitat, i s'han mobilitzat uns 250 efectius entre els serveis de policia, els serveis de circulació dels diferents comuns i el Departament propi de Mobilitat. Avui el govern també ha fixat l'augment de l'índex general de preus de consum. És una dada de l'IPC molt important perquè, doncs, com sabeu, té repercussions en diferents coses. I aquest índex pel 2021 s'ha fixat a un 3,3%. Aquest percentatge, aquesta inflació positiva, doncs, ve marcada doncs, sobretot pels sectors doncs, del transport, que ha patit un increment aquest any de 8,3%, el sector del vestit i el calçat amb un 5,6% i el sector de la restauració amb un 3,3%. Crec que és interessant posar una miqueta de comparatiu entre aquesta evolució de l'IPC que hem tingut a Andorra durant el 2021 i la dels països veïns. I així doncs ens trobem que, si fem referència no a les dades definitives, sinó a les dades avançades per Espanya i per França, en el cas de França ens trobem amb una dada de més 2,8% i en el cas d'Espanya ens trobem amb una dada de més 6,7%. Aquí creiem que el nostre comportament de l'IPC hagués estat molt més similar al d'Espanya si no haguéssim tingut la sort de tenir doncs, com un element clau doncs, el control de la companyia elèctrica del país, és a dir, Forces Elèctriques d'Andorra, i la política que hem decidit doncs, seguir des de govern d'estabilització dels preus de l'electricitat per evitar doncs, tant l'impacte sobre els ciutadans com també sobre els diferents sectors productius del país. Així doncs, gràcies aquesta estabilització de preus que hi ha hagut la voluntat de govern i de fer de desenvolupar, doncs, en el marc de l'electricitat, tan sols tenim el 3,3% d'inflació i, si no, doncs, segurament estaríem amb xifres encara més elevades. Com us deia, doncs, aquest IPC té impactes i, en aquest sentit, govern, en la sessió d'aquest matí, també ha decidit doncs, que el salari mínim interprofessional per aquest any doncs, segueixi l'evolució de l'IPC i així s'incrementi doncs, a partir d'aquest mes de gener doncs, aquest 3,3%. Així doncs es fixarà, doncs, sabeu que la retribució es fixa doncs, en preu hora i en preu mensual, la dada mensual es fixarà en 1.157,87 euros enguany. També informar-vos doncs, que el projecte de llei de pressupost, que està actualment en tràmit parlamentari, preveu que els treballadors públics també se'ls incrementi el salari seguint doncs, aquest índex de preu al consum.
A proposta del ministre Gallardo, avui govern també ha aprovat el calendari per als diferents cursos de capacitació professional que s'organitzen des del seu ministeri en els àmbits de seguretat industrial, energia i medi ambient. La voluntat és que tant els ciutadans com els diferents actors professionals ja tinguin un calendari per tot el 2022 de quines són aquestes formacions que s'ofereixen, doncs perquè també puguin ells calendaritzar doncs, quan els interessa participar i quan els interessa doncs, formar part d'aquestes convocatòries. Cal dir que hi ha un tronc comú, una formació que es donarà 4 convocatòries durant aquest any, 3 durant el primer semestre i una al quart semestre, perdó, al segon semestre, i després hi ha formacions especialitzades en diferents sectors. I aquí m'agradaria destacar doncs, el curs de capacitació d'instal·lador elèctric de baixa tensió, que és un curs de 80 hores, el curs de capacitació d'instal·lador elèctric de molt baixa tensió, de 10 hores, el curs de capacitació d'instal·lador petrolífer de 80 hores, el curs de capacitació d'instal·lació elèctric de molt baixa tensió i fibra òptica de 20 hores, el curs de capacitació d'instal·lador energètic de 108 hores i el curs de manipulador de substàncies que esgoten la capa d'ozó i gasos fluorats d'efecte hivernacle de 24 hores. Així doncs, l'objectiu és poder, doncs, quan abans millor avisar els ciutadans sobre aquestes formacions de capacitació doncs, perquè puguin també organitzar-se. Un element de política exterior, avui anunciem doncs, que Andorra passa a presidir el grup electoral 1 de la UNESCO durant tot aquest any 2022. La UNESCO està organitzada amb 6 divisions regionals. El grup 1, que és el que nosaltres hi participem, doncs està constituït pels estats d'Europa Occidental i altres estats de la mateixa regió, i aquest grup seria per primera vegada des que Andorra doncs, es va inscriure a l'UNESCO, es va adherir a l'UNESCO, doncs, que obtindríem aquesta presidència. El fet de tenir la presidència doncs, és un lloc evidentment important, és un lloc que té un posicionament privilegiat de cara doncs, a negociacions que es puguin desenvolupar. També té un rol molt important de coordinació amb els altres grups regionals i amb el propi secretariat i la pròpia presidència. I en aquest sentit, doncs, el que es farà és reestructurar els equips del propi Ministeri d'Exteriors per poder doncs, dotar de més hores de treball, de més doncs, capacitat, aquest seguiment del projecte d'UNESCO per fer doncs, que la delegació permanent que hi tenim, representada doncs, per l'ambaixadora que tenim a França, la senyora Eva Descàrrega, doncs, pugui assumir amb les màximes garanties possibles doncs, aquesta presidència, que n'estem segurs doncs, també tindrà repercussions positives per fer conèixer més i millor Andorra i les polítiques que estem desenvolupant. En el marc de la política educativa, avui la ministra d'Educació, la senyora Vilarrubla, ens ha proposat doncs, la creació de 5 títols de l'àmbit musical. Són concretament el bàchelor en composició musical, el bàchelor en direcció musical, el bàchelor en interpretació musical, el bàchelor en musicologia i el bàchelor en pedagogia musical. Tots aquests títols es creen a proposta de la institució Humanium International University i doncs, tenen l'objectiu, després d'haver seguit doncs, el filtre de l'Agència de Qualitat d'Ensenyament Superior d'Andorra, de dotar de titulacions oficials aquesta institució instal·lada al país perquè doncs, pugui iniciar les seves tasques lectives associades doncs, amb aquestes formacions. Recordar-vos que aquests diplomes de bàchelor són primers cicles universitaris en el nostre marc Andorra de titulacions a l'ensenyament superior. Són primers cicles que consten doncs, a 3 anys d'estudi a temps complet, doncs són 180 crèdits europeus. I aquests són els principals punts que avui volíem destacar i ara obriríem doncs, un darrer torn d'intervencions. Sí, bona tarda, ministre. Fora dels temes que ha comentat, li volia demanar per les declaracions que va fer ahir el Partit Socialdemòcrata, doncs dient que mentre es governin els grans patrimonis no s'ha fet o no es farà res en favor de l'habitatge pels ciutadans. No sé si des de govern tenen ja resposta a aquestes declaracions que va fer el senyor Pere López. Bé, jo crec que alguns atacs que es fan personals des del senyor Pere López, de fet ja estem bastant acostumats, es desprestigien per ells sols. Diria que aquesta darrera setmana doncs, ha iniciat doncs, una campanya de publicitat exageradament populista al voltant d'un tema que ens preocupa a la ciutadania i a nosaltres, que és el de l'habitatge, al voltant d'esmenes que han presentat a la llei del pressupost del 2022. Tindrem l'ocasió
de debatre sobre aquestes esmenes i tindrem l'ocasió de veure com es vesteixen sobretot amb fum i que, doncs, a part de grans anuncis i grans crítiques, doncs segurament no hi ha grans propostes a darrere de les esmenes que ens presenten des del Partit Socialdemòcrata. En canvi, doncs, des del govern intentem, amb l'obligació que ens pertoca, doncs, fer prova de pragmatisme i tirar endavant projectes amb un programa molt complicat, amb un problema molt complicat que afecta molts ciutadans, com és el de l'increment dels preus de l'habitatge, que, com sabeu, ens preocupa i ens ocupa. Sí, jo volia preguntar sobre la presidència aquesta del grup electoral número 1 de la UNESCO. No sé si ho he dit, però és que no, en tot cas m'ho he perdut. Durant quant temps es tindrà aquesta presidència? És durant l'any 2022. Tot l'any. I de fet diria que la primera reunió on assumirem la presidència es desenvoluparà demà mateix. Bona tarda de nou. Jo li volia demanar, com a ministre de Finances, responsable del pressupost, és evident que era complicat o no, però és evident que el pressupost es va fer amb una previsió pressupostària d'IPC inferior a aquest 3,3%. No sé com trastoca aquest pressupost als comptes, quina seria l'afectació, si s'ha fet ja algun càlcul, si s'haurà de retocar alguna cosa i en línies generals com afecta i si preocupa que aquesta sigui la tònica dels propers mesos. Sembla que als països de l'entorn ho serà. No sé si Espanya també, si Andorra també hi ha aquesta sensació, que imagino que sí, però una mica com si es preocupa o no preocupa. Evidentment, la inflació, doncs, té una repercussió directa sobre les despeses, doncs, que té el govern en diferents àmbits, tant en l'àmbit, doncs, per exemple, de remuneracions als treballadors públics, que, com hem dit, doncs, la llei de pressupost indica que estaran indexats a l'IPC, com també tenim diferents contractes que estan indexats també directament a l'IPC, és a dir, que també ens fa pujar, doncs, les despeses corrents que té govern associades, doncs, en diferents contractes. Tindrà un impacte. Aquest impacte, doncs, el que farem és, amb el marge de maniobra habitual que tenim, doncs, al voltant del pressupost, doncs, considerem que tenim suficient marge per poder-lo, doncs, acotar i no haver d'esmenar aquest pressupost. És a dir, tot i que el 3,3%, com deia vostè, i té tota la raó, és superior a les previsions que teníem inicialment, al principis d'estiu ens bellugàvem amb dades al voltant del més 1,4%, doncs, tot i aquesta desviació de gairebé 2 punts, pensem que és assumible, doncs, amb la pròpia flexibilitat que tenen els comptes de l'Estat. I pel que fa als següents mesos, diria que hi ha dificultats a preveure quin serà el comportament de la inflació. Semblaria que durant el primer semestre del 2022 es preveu, doncs, que continuïn havent-hi increments de la inflació, però que després, durant el segon semestre, semblaria que les pressions inflacionistes, doncs, baixarien. Haurem d'anar fent seguiment. Evidentment, doncs, malauradament, no, els preus, l'índex de preus del consum d'Andorra també ve molt marcat, doncs, pels nostres proveïdors, ja sigui de serveis o de productes que venen de l'exterior, és a dir, que el comportament que es tinguin en els països veïns, doncs, també tindrà una afectació directa sobre nosaltres. Alguna pregunta més? Doncs moltes gràcies a tots.